passat dimecres, dia 11 de novembre del 2009, des de la seu Espurna Second Life vàrem realitzar un taller sobre l'ús de la PDI Interwrite, que ens va impartir en Manuel García Huerta. En primer lloc, des de la seva PDI, com ara podem veure, en Manuel ens va anar explicant quin seria el programa de la sessió. Aquest programa constava, com podem veure, de 5 punts. Des de Second Life ens vàrem anar reunint els participants en aquesta sessió de taller. En primer lloc, vàrem tenir que descarregar una aplicació, el Micogono, que ens permetria poder visualitzar i accedir, com ara estem veient, a la PDI del ponent. A la vegada també hi hauria una retransmissió, com ara estem veient, des de la web en directe. Aquesta seria la visió que va tenir la gent que va accedir a la web. Mentrestant, aquí podem veure com els participants es podien comunicar des de dintre i en Manuel ja va començar les seves explicacions sobre la utilització bàsica a la PDI, com podem veure, una mica esquematitzant els conceptes de connectivitat que estàvem aplicant en aquesta sessió. Un repàs a les eines bàsiques d'escriptura, de colors, ratlles, tal com podem anar veient. Diversos tipus de rectes que podem anar canviant de color i diverses formes que podem anar escollint entre les barres d'eines. A la vegada, com ara veurem, aquestes figures ens va ensenyar que les podíem identificar, les podíem omplir de color. També la configuració, un aspecte molt important de les barres d'eines, amb moltíssimes opcions. En aquest cas ens estava configurant la barra d'eines o personalitzant la barra d'eines, de manera que l'usuari pot escollir quines són les que li interessa, i també ens mostrava com havia anat gravant diverses pantalles de la sessió per després recuperar-les i com ara ens n'havia esborrat una que consideraven que no era rellevant. Més endavant, una mostra de recursos que incorpora el software de la PDI, en aquest cas el treball dels colors, com la barreja de colors va generant des dels colors primaris la resta de diferents colors, un recurs visual molt interessant que ja incorpora el programari de la PDI. Després, altres recursos més també didàctics, la implementació en aquest cas seria els components anatòmics del cos humà i com des del treball global de l'esquelet es poden anar incorporant diversos elements. Un altre recurs que ens va explicar és a partir d'una imatge, en aquest cas veiem una imatge d'un quadre, com el podem retallar i podem convertir en una activitat, de trencaclosques. Ho estem veient per la televisió, que és com es veia en directe en la sessió, a la vegada que se sentia la veu del Manuel que anava explicant els diferents passos. Un recurs, una altra eina en aquest cas, com generar objectes molt senzills i com després, a través d'un petit programari, generar una interacció. En aquest cas era un circuit,
un objecte que el definíem com un cotxe i com li podíem donar interacció de desplaçament a aquest objecte que ara estem veient, que aquest cotxe es va girant seguint la programació que s'havia fet, i evidentment si col·locàvem el cotxe en el circuit, doncs la interacció esdevenia com més vistosa. I finalment hi afegíem un volant que el feia encara més espectacular, interaccionant el volant amb el cotxe. També vam poder comprovar com en la sessió es podia transferir el control a un altre ordinador. En aquest cas, en Manuel va transferir l'ordinador a un portàtil que tenia, que participava en la sessió, i ens va acabar fent una altra demostració, en aquest cas de gravació, com també es podia gravar la sessió vídeo, gravant també l'àudio corresponent, i va fer una petita demostració fent servir les eines, diríem, d'autoformat. Podem veure com feia una rodona amb alçada o ara el radi, i després doncs, aquestes formes esdevenien lineals. Un recurs molt interessant per el treball de matemàtiques a la pissarra, la facilitat de la construcció de formes geomètriques. Estàvem parlant de formes geomètriques, diríem, en 2 dimensions, i també ens va demostrar que no només en 2 dimensions, sinó que també es pot treballar en 3 dimensions, i ens va construir una figura, una cara, que podíem veure que aquesta cara adquiria una dimensió, adquiria una forma de figura en 3 dimensions que la podíem nosaltres doncs modelar, com estem veient ara. En aquest cas feia servir una eina complementària que ens la va ressenyar per si era del nostre interès, i que després les tindrem llistades. Bé, els participants podien parlar entre ells, i seguia la conversa a través, diríem, de la seu Espurna. Aquí podem veure ja cap al final com també es va intentar la utilització de la pissarra interna, però que en aquest moment no va poder-se connectar directament a la retransmissió en directe. I per acabar, aquests són els programes que en Manuel havia fet servir, complementaris a la PDI, gratuïts, i que estan a disposició del professor que estigui interessat. I finalment també va fer d'alguna manera, o va acceptar la proposta de facilitar el programari de la PDI per poder-se practicar des del propi ordinador a tots els professors de la comunitat Espurna.